El Consell Comarcal de l'Alt Penedès presenta Habitatge en un minut. La borsa de lloguer. Beneficis per a persones llogateres. Un servei totalment gratuït. Renda de lloguer justa, preu raonable per a les dues parts. Sense clàusules abusives, sense lletra petita. Segons la normativa vigent, actualitzada a la nova llei d'habitatge. Preferència en ajuts de lloguer. Obtindràs més punts en la convocatòria de la subvenció pel pagament de lloguer. Al signar el contracte només caldrà fer el pagament del mes de fiança i el mes en curs. No se't cobrarà cap tipus de despesa.